Veus, són imatges en exclusiva de la baralla que va tenir lloc la tarda del passat diumenge 7 de juliol al passatge que hi ha entre els edificis Catalunya, al carrer dels Comtes d'Urgell, a Pardinyes. Avui hem sabut que els Mossos d'Esquadra van detenir un home de 48 anys, d'origen romanès, i un jove espanyol de 20 anys. Un d'ells, el jove que apareix a les imatges en actitud violenta, va haver de ser atès pels serveis mèdics pels diversos talls que va patir durant la baralla. De fet, al vídeo s'aprecia que té un braç ensangonat. Tot i que es desconeixen les causes de la disputa, el que mostra el vídeo és com un grup de persones es troben al mig del carrer armats amb destrals, pals i ganivets, encarant-se amb algú a la llunyania. Tot seguit, un jove sense samarreta i amb pantalons blancs i rom fora de control i es dirigeix cap al grup molt exaltat i cridant, fet que obliga al grup a refugiar-se a l'interior d'un dels baixos. Seguidament, l'home comença a donar cops de peu contra la porta d'entrada de forma molt violenta, trencant els vidres i intentant accedir a l'interior. Fins i tot arrenca la roba que hi ha estesa. Fins al lloc s'hi van desplaçar una ambulància del SEM i prop d'una desena d'efectius dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana que van evitar que la situació anés a més. De fet, diversos ciutadans de la zona van contactar amb la veu de Lleida alertant que estaven sentint una autèntica batalla campal. Això és tot. Si voleu saber tot el que passa al vostre voltant, connecteu amb la veu de Lleida a través de les xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció.